No calen provocacions des de l'Estat, és a dir, s'obren. Hi ha un autoconvenciment, un acte d'autoafirmació en positiu. I aquest segurament és la primera victòria d'avui. No es va contra ningú, es va a favor de la llibertat de Catalunya. Aquesta és la primera victòria. No és una resposta, ni és una reacció com algú ha volgut dir. Aquest és un acte d'afirmació de que es vol que el país sigui independent. Convergència i Unió com a partit ha definit perfectament quina és la seva posició al respecte en els congressos, en els seus textos. Aquesta és l'única posició oficial del partit en aquest sentit. Ara bé, les persones que formem part del nacionalisme, quan se'ns pregunta si volem pel nostre país un estat, només podem donar una resposta. Aquesta resposta és sí. Conèixer l'opinió pública és bo sempre, encara que no afecti a nivell polític, realment, però conèixer l'opinió de la gent és molt positiu, jo crec. Crec doncs, que és la meva obligació i per veure si podem fer alguna altra cosa més per nosaltres mateixos. Hem de donar un prestigi a el que estem fent entre tots, que és decidir el que volem ser ja, i per tant ens hem vestit tots per l'ocasió i a casa ho celebrarem avui. Entendemos que cada pueblo, cada nación sin Estado, por ejemplo, tiene su propia realidad, pero hay principios fundamentales y uno de esos es el derecho a ejercer el derecho de la autonomía, la determinación. Por lo tanto, si se está dando aquí, refleja una necesidad y una conquista y por lo tanto, ¿por qué no replicarla en distintas partes? Obviamente con las particularidades de cada realidad. I'm very jealous because you are so far advanced compared to our situation that we couldn't even dream of organizing such a thing. Estem mobilitzant, avui hi ha 500 voluntaris que s'han mobilitzat per organitzar això en condicions, hi ha 78.000 persones que estan cridades a les urnes i que segurament bona part d'aquest cens acudiran avui aquí, i això és una iniciativa sense precedents que convé potenciar. Nosaltres pensem que és molt important que es potenciïn aquestes iniciatives que d'alguna manera combinen l'acció ciutadana i de la societat civil amb l'acció institucional, perquè recordem que tenim el suport de les institucions i tot plegat suma una empresa que és molt atractiva i que pensem que s'ha de potenciar. Penso que es una buena cosa porque es democrática, no hi ha guerra, no hi ha fuerza, todo está en paz y voto fácilmente sin no sé cómo se dice, presión, però bueno, penso que està bé. Jo he votat que sí, perquè crec que som una nació amb drets històrics, que tenim dret a autodeterminar el nostre futur i que és qüestió de temps, però ho aconseguirem fer un país més just i més lliure. Molt bé, gràcies. Perfecte. Vinga, adéu-siau.